Hola, bon dia, senyores i senyors, què tal? Com estan? Benvinguts així a Grup Televisió. Ja sabem vostès que estan en el magazín Pro de Tu. Avui dia 30, ja de novembre, últim dia del mes. Ja que veure com passa. Hi ha unes ciutats que ja han començat a engalanar-se, no?, la festivitat nadalenca, com per exemple que ahir donarem les notícies, precisament de València, la col·locació d'ici arbre de Nadal de més de 20 metres d'alçada. Bueno, sempre va bé, no? Ja començar, no?, el run-run i ser festiu que tant se'ns agrada. Serem ja directament a parlar amb Víctor Valera, coordinador d'informatius de Grup Televisió. Què tal, Víctor? Com estàs? Bon dia, Rafa. Tenim notícies del nostre estimat Xúquer Vius. Ja saben que sempre des de Grup Televisió donem informació de tot el que està passat al voltant del nostre estimat riu, i en este cas és que la plataforma Xúquer Vius se posiciona en contra de la planta de residus de Guadassuar, Víctor. Sí, efectivament, la plataforma diu que aquesta planta no té la millor ubicació. Diuen que no és el millor lloc perquè està molt a prop, a 100 metres de la séquia reial del Xúquer, i que a més diuen que el polígon de la Garrofera no està urbanitzat, no té clavegueram, i consideren que no és el millor lloc, no? Estan en contra de la planta de residus sanitaris per la seva per la seva incidència que pot tenir en els aqüífers, en els rius, en les zones humides, i que diuen suposarà un perill per als ecosistemes. És cert que l'empresa Tecnologia Medi Ambiente, que és l'empresa que impulsa aquesta planta per a residus sanitaris, ha rebut un informe positiu de Medi Ambient, però Xúquer Viu diu que s'ha de cercar o proposa cercar una altra ubicació. Diu que està a més en una zona, com deien, que no és favorable, no és l'idònia, que a més les seues aigües contribueixen són les que arriben posteriorment a l'Albufera, que està en el marc del Porn, i que a més es troba en una zona en l'àmbit d'inundació. No? Diu que podrien produir-se possibles fugues, possibles vessaments, i Paco Sanz, el president el portaveu de Xúquer Viu, s'ha mostrat radicalment en contra, raonant, no? Explicant aquestes raons, que no és una posició perquè sí, sinó per la seva ubicació, per estar molt propera a la desembocadura de l'Albufera, i sobretot perquè està a 100 metres de la séquia reial del Xúquer. Anem a escoltar ara les declaracions del president de la plataforma Xúquer Viu, Paco Sanz. Bueno, el nostre interès són les masses d'aigua, són els aqüífers, els rius i les zones humides. I en aquest cas, una planta de residus sanitaris com aquesta, en productes molt perillosos, posant en perill estos ecosistemes, no? Perquè tindria que estar en algun lloc, però precisament este lloc no és el millor, perquè se situa a tan sols 100 metres de la séquia reial del Xúquer. La séquia reial del Xúquer és avui en dia fonamental per abastir de cabals a l'Albufera durant gran part de l'any. Per tant, qualsevol possibilitat de fuga, de vessament d'algun producte, anava a tindre unes conseqüències. De fet, la zona està dins de l'àmbit del PORN, que és el Pla d'Ordenació de Recursos Naturals de l'Albufera. És un poc un dels principals motius, però també és perquè el propi informe ambiental te diu que esta és una zona que està dins de l'àmbit de la inundació en el Patricova. Per tant, això també afecta, i també diu que podien produir-se, lo diu el mateix estudi, fugues, vessaments o abocaments de líquids i vials i altres líquids. Per tant, entre les mesures correctores te diuen, els productes que tinguin que estar a l'exterior en una coberta, que estiguin damunt de ciment, però per a nosaltres això no és garantia. Nosaltres pensem que un polígon industrial com este, que no està urbanitzat i que no té aigua ni clavegueram, no és el lloc indicat, ni molt menys. Ese és el motiu principal de la nostra posició. El que nosaltres estudiem és que aquesta ubicació no és la correcta. Nosaltres diguem que això deu d'estar en algun lloc, se suposa, no sé si en el volum d'aquesta planta, perquè així van de tractar-se residus sanitaris del grup 3, del grup 4 i tota classe de productes perillosos que van estar allí transferits, no solament tractats alguns, sinó altres que van anar allí vinguent d'hospitals o vinguent ja fins a residus radioactius que poden estar allà i després portar-se a altres llocs al seu tractament. De manera que podrien tractar-se fins a 120.000 quilograms diaris de tots aquests productes. Per tant,
busquen un altre lloc més adequat, un polígon que estigui urbanitzat, que tingui aigua i clavegueram, no al costat de la seca reial i posant en perill els nostres aqüífers. Ja acabem d'escoltar les declaracions del president. Víctor, 600 metres de la séquia real del Xucre, clar, és una mica perillós, no? Sí, pot contaminar, evidentment. És que el que diu la plataforma ecologista és que no li agrada la ubicació i que diu l'informe les pròpies mesures correctores que proposa, bueno, pues parla, no, de que algunes, si hi ha instal·lacions que estiguen a sobre el terra, ha de posar-se, bueno, pues una capa de d'hormigó per tal d'evitar, bueno, pues possibles emanació de líquids i de més. El que diuen ells és perillós i que aquestes mesures correctores que se proposen evidencia que podria tenir un impacte, no? Ells destaquen que no és una ubicació idònia per a rebre restes d'alta perillositat i reiteren, no, la oposició de Xucrevíu a una planta que està situada, com deia, no, a només 100 metres de la séquia reial i a poc més d'un quilòmetre del nucli urbà de Montortal. També, bueno, el portaveu de la plataforma diu que el polígon on es vol fer, el polígon de la Garrafera, no està urbanitzat, per tant no compta amb infraestructures bàsiques necessàries per acollir aquest tipus d'instal·lacions d'activitats perilloses. En canvi, com he dit, l'empresa que impulsa el projecte, Tecnologia Medi Ambiente, diu que no suposarà cap risc a la zona. A mi em preocupa bastant, perquè pràcticament el riu Xúquer arriba net fins a l'altura d'Antella, Sumacàrcer, i a l'hora d'arribar al Cira comença a contaminar-se. O sigui, alguna cosa s'estan fent malament ahí, és una cosa evident. Sí, parlant un poc incidint en el que diu Xucrevíu, no, bueno, insisteix, no? Ells raonen molt bé, no? Diu, insisteix, no és una oposició frontal perquè sí, és una oposició per la seva proximitat a la séquia reial, que està només a 100 metres, pel tipus, evidentment, de residus i bé, perquè sobretot, no, que el fet que el polígon no estigui urbanitzat no compta amb clavegueram ni les infraestructures bàsiques per al que ells consideren bueno, uns residus perillosos, el que fan és bueno, pues que teme a aquesta plataforma ecologista, no, que es puguen contaminar en un moment donat els aqüífers, zones húmedes, i creuen que hi hauria altres ubicacions més idònies. Però, com dic, l'empresa que compta amb aquest informe positiu, bueno, diu que no comporta perillositat, però ja ha avançat la plataforma que continuarà demanant informes i continuarà pressionant per evitar que s'ubiqui aquí. Molt bé, passem a un altre tema. En aquest cas, tots aquells que tenen una mirada solidària i a més tenen aquesta connexió amb l'esport, tenen una cita ineludible este dia 2 de desembre, precisament per a una marató molt especial, que és la marató de donació de sang, que sempre va molt bé i sempre anirem des de Grup Televisió a que tot el món, aquell qui puga, tingui les condicions evidentment favorables, puga donar sang, que sempre és tan necessitada als hospitals, Víctor. Sí, efectivament, tenim aquesta marató de donació de sang que comença dissabte, impulsada per la gallera, que s'ha pegat tots els espectadors, no, que poden anar des de les 9:30 del matí fins a les 2 i a la vesprada des de les 4 fins a les 8:30. Quin és el repte? Superar les 208 donacions de l'any passat. Què diuen els organitzadors? El Centre de Transfusió de la Comunitat Valenciana, amb el seu cap de amb el seu portaveu i el cap de hemodonació, pues que és un moment per superar aquest rècord. I per què? Perquè ens trobem en unes dates claus. Comença el mes de desembre, tenim un pont, que és el 6 i el 8 de desembre, i després venen les dates de Nadal. I què passa en aquests ponts? Pues que requereix molta els hospitals, si continuen tenint requerint sang. Per què? Perquè continuen les operacions, es produeixen accidents de trànsit, tenen necessitats, i hem de recordar, no, que és obvi, però cal recordar-ho, els hospitals no fan ni pont
ni tenen vacacions. Exacte. I els malalts no tenen vacacions. Això que en Espanya, Víctor, és un dels països que més donació de sang hi ha. O sigui, pràcticament se sol fer maratons no només al CIRA, sinó se fan en diverses ciutats, i la gent sol participar activament, no? És necessari. Sí, és indispensable. És cert que som el país número 1 en donació d'òrgans i un país molt conscienciat en la donació de sang. I ara escoltarem, no, al cap d'hemodonació, que diu, per a mi, una cosa clau, no, que diu ha de continuar venint la gent que ja dona, però el que donem la benvinguda és al primer donant, a la persona que per primera vegada s'incorpora al sistema, perquè això significa que el sistema se va renovant, no? I sobretot feia una reflexió que ara, bueno, el sentirem, no? Que diu, clar, ja és tan important la donació que inclús els donants habituals, si els que són donants habituals deixen de donar, tindríem un problema, no? Per això cal sempre refrescar la necessitat de donar. Els hospitals requereixen donacions per al seu funcionament, per a poder atendre els malalts, i és indispensable. I repeteix, dissabte la marató de la donació de sang, uh-huh, entre les 9:30 i les 2, i les 4 i les 8:30 per la vesprada a la Gallera. Escoltem ara les declaracions dels organitzadors. Empezamos en diciembre. Son fechas muy entrañables para todos nosotros. Son las fechas de la Navidad. Además, enseguida entran unos puentes que todo el mundo querrá disfrutar. Y sin embargo, y tener vacaciones. Todos querremos disfrutar y tener vacaciones durante estos días. Sin embargo, los enfermos en los hospitales no van a tener vacaciones. Nosotros, los médicos, pues seguiremos en nuestra tarea, se seguirá operando, se seguirá poniendo quimioterapia todos los días, se seguirá trasplantando, seguirán naciendo bebés en las maternidades, o habrá algún accidente, Dios no lo quiera, ¿no?, de tráfico o laboral. Para todo esto, yo os lo digo como médico, hace falta sangre, mucha. Lo llevamos muy buenos números todos estos años, pero los tenemos. Hemos de ser capaces de mejorarlos. Si los 218 que comentaba el presidente se mejoran y hacemos 250, será mucho mejor para todos. Será mejor para la Gallera, será mejor para la asociación, será mejor en definitiva para los pacientes que en Navidad, repito, necesitan muchos amigos invisibles porque no van a tener vacaciones. Vamos a ayudar a muchísima gente porque al final la idea es superarnos cada año, que esos 218 se conviertan en 250 y que al año que viene sean 300. Animar muchísimo a la gente joven a que dé ese paso, ese primer paso, y estaremos aquí el sábado por la mañana y por la tarde recibiendo con los brazos abiertos a todo el mundo. Estaven comentant els protagonistes d'aquestes declaracions una cosa interessant, Víctor. Diuen, els malalts no tenen vacances. Si es produeix un accident de trànsit, evidentment cal sang, és imprescindible. I també el repte, no? El repte de superar aquests 218 voluntaris. Moltíssimes gràcies a tots per haver participat, 218 voluntaris que han donat la sang, però clar, el repte era superar els 250, no? O sigui, cada vegada, Víctor, que la gent se vagi sumant en aquest acte solidari. Sí, i el doctor Roig, que hem escoltat, donava una xifra que crec que és important pensar en aquesta xifra, no?, per fer-se una idea de la necessitat i de la quantitat de sang que es té als hospitals, no? El doctor Roig deia que per a un trasplantament hepàtic són necessàries 100 donacions de sang. I per a una atenció de leucèmia aguda, 500 donacions de sang, no? Aquí estem parlant de que l'any passat es van aconseguir 208 i que aquest dissabte, demà, al Cercle del Sirein, al carrer Escoles Pies, número 1, hi ha una cita que és la marató de la donació d'enguany de 2023, no? Per superar aquesta xifra i per fer-nos a la idea, com has dit, no? Que no hi ha vacacions, que no hi ha ponts, que no hi ha Nadal, perquè allí no es descansa, els malalts continuen sent atesos i les necessitats són les mateixes, no? I sempre, bueno, la necessitat de consciència. Quins són els requisits? Ser major de 8 anys, pesar més de 50 quilos i estar en un bon estat de salut.
i no anar en dejun, és a dir, anar bueno, pues, havent menjat alguna cosa i després de tota la resta ja s'encarreguen allà de tots els dubtes que pugui haver al voltant de si una persona du piercing o no du piercing, un tatuatge sí. o dubtes que pugui tenir, tot allà per l'equip del centre de transfusió que cada dia no, els veiem moltes vegades a les carreteres, no, aquests camions dels centres de transfusió, bueno, perquè són necessàries, no, aquestes donacions per al funcionament i mai no sabem si som nosaltres mateixos els que necessitarem aquesta donació. Ahí està, normalment fins que no te toca, no? No saps molt bé quines necessitats pot haver, però sí, és important, sobretot, un valor, que és l'empatia, no? Pensar en aquestes persones que sí que ho necessiten i que precisament amb un simple gest nostre pot ajudar sobretot a recuperar, no? Uns nivells de salut favorables. Anem ara a un tema relacionat, evidentment, no? Amb la legislatura. En aquest cas, anem a València, Carlos Mazón, el president de la Generalitat, s'ha quedat sol amb Vox en el seu intent de pactar, com hem dit, una agenda de legislatura. I és que els socialistes i els valencianistes de Compromís no enviaran atenció a negociar fins que cessen, Víctor, els atacs de la ultradreta. Sí, bé, jo diferenciaria, Compromís no va participar, va declinar seure's a la reunió, sí que va anar el Partit Socialista i també va anar Vox, aquí veiem a la síndica de Vox, Anna Vega, al Palau de la Generalitat, a la trobada d'ahir, soci, hem de dir, del Partit Popular, no? Què diu el PSPB? Pues que el PSPB veu molt complicat. Aquí són la reunió que s'ha tingut avui amb el síndic del Partit Popular i el secretari general del Partit Popular, Pérez Llorca, amb el president de la Generalitat, amb aquesta ronda de consultes per tractar l'agenda valenciana. Què diu el Partit Socialista? Què ha dit Rebeca Torró, aquí veiem amb Arcadi Espanya? Pues que fins que el PP no deixi de donar cobertura a Vox, diu que han rebut insults molt greus, que la base de tot és el respecte i la convivència i que bueno, s'han queixat que fins i tot bueno, membres de Vox, com la presidenta del Parlament, Janos Massó, s'han posicionat en alguna ocasió davant la seu del partit i que ells veuen difícil arribar a acords amb un govern on es troba Vox, que considera el Partit Socialista que no és un partit legítim, no? I que s'ha insultat. Vox, en canvi, aquí veiem Anna Vega, diu que és un soci lleial que treballarà amb Mazón tant a les Corts com al Consell, però subratlla, ells són lleials als votants de Vox, no al Consell o als votants del Partit Popular. És a dir, han firmat un pacte amb el Consell, però en base al que ells consideren que són els arguments i les raons per les que els votants l'han votat. No? M'agradaria subratllar una qüestió. Vox va rebre en les darreres eleccions 300.000 votos. Clar, aquí veiem la sessió de control que s'està produint avui a les Corts Valencianes després d'aquesta reunió. Bé, aquesta té els mateixos escons, no? que Compromís, ha rebut 300.000 vots. I clar, jo m'agradaria que els partits per una vegada deixaran el frentisme, tant del PP i Vox com Partit Socialista i Compromís. No? Perquè Compromís directament no acudeix al Palau de la Generalitat perquè diu que el PP va per un costat i que Vox va per un altre i això no és un govern uniforme. No? El que es tracta sempre és, jo crec, de la posició, lo venim veient tant a nivell nacional com a nivell autonòmic, és dir que el Partit Popular no té, que té les mans fermades per Vox, no? I que per això, què diu Compromís? Diu no, perquè ja no tenen, ells, PP i Vox no tenen una posició comuna. Ell, per això no vaig a la reunió. Clar, si no vaig a la reunió, no vas a la reunió perquè no vas a la reunió, perquè no vols anar a la reunió, ni tan sols a una prospecció per saber què se dirà allà, no? És ja com un frentisme, dir, no vull reunions, no? Que no té perquè ha anat, com el Partit Socialista tampoc té perquè pactar. I
En paral·lel, Ximo Puig, que no va anar a aquesta reunió, perquè recordem, allí es va produir l'obertura de la legislatura al Congrés, que es reunia de forma conjunta amb el Senat, i ell és senador, va enviar una carta, no? És el líder de l'oposició, però va enviar una carta, no estava aquí, no? Ni va estar a la reunió, en què deia que també s'ha de parlar del negacionisme de la violència de gènere, del canvi climàtic, d'aquesta situació, no? de frentisme que hi ha. Clar, què vol Mazón? Mazón vol parlar de l'agenda valenciana. Què és l'agenda valenciana? L'aigua, les infraestructures, l'infrafinançament, el port de València. Al final el que tenim aquí és tot un revolutum, no? I pura política i pura escenificació. És a dir, se vol arribar a un acord en benefici dels valencians, que són els que han votat aquestes corts. És a dir, voleu arribar a un acord no cal que siguin en aquest tema, sinó en algun tema el Partit Socialista i Partit Popular, que per a mi tenen la gran representació a les Corts, volen amb tots, amb els quatre grups, arribar a un acord, o només volen continuar aquesta escenificació i divisió? Perquè, clar, recordem, Rebeca Torroda ha estat també molt contundent a les tres sessions de control. Avui és la darrera, abans de l'any, abans de les vacacions. I és a dir, se vol arribar a acords o no se vol arribar a acords? Perquè el que fa el Partit Socialista és a dir, no parla amb el Partit Popular com a Partit Popular, sinó és que vostè és un govern PP-Vox, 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 l'ultradreta. Però, clar, el que hem de concretar, aterrar els temes, és a dir, què és l'ultradreta? Què és l'ultradreta? És a dir, sí que entenc que hi hagi, perquè Vox ha estat molt dura amb el Partit Socialista pel seu pacte amb Puigdemont, sí que entenc que hi hagi, que no tinguin ganes de seure's amb Vox, que s'ha titllat de traïdors a Espanya i ha dit unes paraules ofensives. Ofensives, no? Ofensives. Però clar, el que hem de dir és, estem per als valencians o estem perquè no has de seure... És que jo crec que al llarg del dia tots ens reunim amb gent que no ens cau molt bé, o sí, però és que no és la qüestió. Anem al fons de la qüestió, que són els temes. Per estratègia no voleu pactar uns i altres l'agenda valenciana? És per estratègia o és que poses aquesta coartada de Vox? Perquè, clar, que jo sàpiga, Vox no és un pròfug de la justícia, no està incomplint el Codi Penal. O sigui, és que el Partit Socialista està pactant a nivell nacional amb... Clar, el que no es pot fer és pactar amb Puigdemont per una investidura, i aquí no diem si és un pròfug de la justícia, si ha incomplit el Codi Penal, si ha desobeït al Tribunal Constitucional, si es va fugar, si està en contra de l'estabilitat d'Espanya, no és problema. Però si és problema, Vox, perquè són molt cridaners, perquè insulten, perquè s'han posicionat davant les seus. És a dir, hem d'equilibrar un poc, no? Quina és la balança, perquè si no sembla que lo de Vox simplement és una coartada per a no dir que no vull arribar a acords, que seria, però no arribe, que no arriben a acords en base a una qüestió tècnica. És a dir, per exemple, perquè el port de València me sembla que no s'ha d'arribar a acords, o perquè crec que aquest finançament, o per una qüestió tècnica, no? Però no per aquests apriorismes, que és a dir, com al col·legi, no? Amb tu no vull jugar. Yeah. Pues si no vols jugar, pues passaran 4 anys i després, clar, no ens podrem queixar, no? de que no s'arriben a acords. I per arribar a acords, primera premissa, seure's. Segona premissa, cedir. I també cedir per part, evidentment, del govern valencià, no? De totes maneres, jo tinc la sensació, Víctor, moltes vegades, no? que se demana precisament que s'aúne totes les forces quan tu estàs en el poder. No? Ara està el senyor Carlos Mazón, president de la Generalitat Valenciana, evidentment, no? Arriba al poder i diu, anem a pactar l'agenda valenciana, vinga, tots, anem a reunir a tots els partits perquè entre tots podrem, val? Però és que si haver deixat Ximo Puig, haver fet el mateix, anem a pactar l'agenda valenciana i els demés serines que fiquen entre bancs.
no? Pals a les rodes per a que no isca endavant. No? Jo crec que és una estratègia purament política, tinc claríssim. I no només passa a la Generalitat Valenciana, passa a altres parlaments autonòmics. No? El qui està dalt, el qui està governant, el president, és el qui diu anem a reunir-nos tots per a tirar endavant una agenda. I els demés, per interessos purament polítics, diuen no, no vull, no, o sigui, me seu per a parlar amb tu, però vaig dir-te que no, o no vaig. No? Dóna la sensació de que, clar, per això hi ha una desafecció ciutadana cap a la política espectacular. A mi em dona molt de fàstic, no? Sempre donar aquestes notícies de el que està manant, el president de la Generalitat, el president del Parlament Autonòmic d'Astúries, és el que diu que hi ha que fer una reunió per a parlar, en aquest cas, l'agenda asturiana. Però resulta que els demés no van, o si van, no pacten absolutament res. És sempre, sempre la repetició, no? Com en bucle. Sí, és una simplificació i una banalització a la vegada de la política i dels òrgans, no? En aquest cas de les Corts. Però hem de tenir en compte que la pluralitat política és un valor i alguna vegada algun president i algun hemicicle haurà de dir basta ja, no? I és a dir, almenys anem a pactar una cosa que no fa... Si te dones compte, els pactes, quan es fan, com s'ha vist ara, un gran pacte que s'ha produït a Andalusia amb la vicepresidenta de Transformació Ecològica, Teresa Ribera, després d'enfrontaments i enfrontaments, ha arribat un pacte de forma discreta amb el president d'Andalusia, un pacte bo per a Espanya i per a Andalusia. No han fet falta reunions, canutazos, gravar reunions, nota de premsa va, nota de premsa ve, no? Pues d'aquesta agenda valenciana, voleu pactar alguna cosa? Anem a pactar. I clar, evidentment, com tu dius, no? Tu tens tu ets qui comanda i dius, val, anem a arribar a un pacte. No, però tu també has de cedir, no? Perquè si no, el que estem fent és jocs de distracció i sobretot una pèrdua de temps i de caudal polític i de mitjans de comunicació que el podríem emprar en una altra cosa. Però clar, si aquestes reunions es convoquen o s'assisteix, saben ja quin és el resultat, no? Pues dius, bueno, pues estem perdent el temps, no? És evident, no? Diu el PSPB que estan a anys llum de Vox i que no poden seure's amb... I dic jo, val, però és que Vox té 300.000 votants i representa 300.000 valencians. I té quasi la meitat de votants que el PSPB, que no arriba a 700.000. I el Partit Popular té 862.000. Uh-huh. És a dir, és que al final representen ciutadans, que és el que jo m'agradaria que alguna vegada els polítics tinguessin en el cap. No? Que jo sé que és molt complicat arribar a aquests pactes, uh-huh. però que arriben a algun pacte. Que arriben a algun pacte. Jo tinc la sensació de... I que la legislatura sí. que ve, si torna a governar el Partit Socialista, no es desfasa el que s'ha fet aquesta. No? És tractar de tenir altura de mires, d'avançar i de una vegada per totes pues, posar-se en, bueno, posar-se en el lloc dels ciutadans. Perquè el que hem vist i també ha calat a la Comunitat Valenciana són enfrontaments i enfrontaments molt durs entre, si recordes, no? El líder de Compromís enfrontat amb la líder de Vox i assecant-se al ple, no? per una cosa que no li havia agradat a Baldoví. Clar, hi ha un enfrontament, l'enfrontament al carrer també arriba a les pròpies Corts Valencianes i es retroalimenten amb el Congrés, perquè estem en una situació molt complicada, però això estaria bé que els líders de les comunitats autònomes tractaren mínimament d'evadir-se un poc de la influència nacional i d'arribar a acords, si creuen que són bons acords per als valencians, que parlen d'alguns dels temes que hi ha sobre la taula, els pressupostos generals de l'Estat. A mi m'agradaria, per exemple, que arribassin a un acord i fossin capaços de plantar-se al seu propi partit o si no de plantar-se, de negociar i de convèncer sobre l'infrafinançament. És que clar, és que altres comunitats autònomes sí que van més plegats, no? I inclús van plegats en l'incompliment de la legalitat, però van plegats. Aquí estem dins de la legalitat, però no avancem, no? I jo crec que, sobretot, posar fi, no? Ja l'any 2023,
45 anys de democràcia, jo crec que ja és hora, no? Aquesta pèrdua de temps de reunions, de comunicats, de jo dic, però tu te dius, no, però aquest tema no, afegirem uns altres. És que no cal una reunió pública, es pot fer reunions privades i arribar un dilluns, convocar els mitjans a les 10 del matí, hem arribat a aquest acord. Uh-huh. Això és política, això és alta política, que és el que ha fet Teresa Rivera i Juanma Moreno a Andalusia. Tenien un gran problema, un enfrontament duríssim, o sigui que, però clar, també estic d'acord amb Rebeca Torró. També seria convenient, no, que per part del president de la Generalitat Valenciana o la pròpia presidència de les Corts tractar de serenar un poc, no? I les paraules són importants, no? A la hora, perquè jo puc estar totalment en contra de la teua opinió, però clar, no és el mateix que t'ho diga d'una forma que d'una altra, no? I és evident que aquestes paraules ofensives pues no ajuden, no? Però el que seria convenient és, bueno, són els nostres representants que tinguessin, com sempre dic, altura de mires i sobretot deixaren ja, no? I també d'utilitzar mitjans de comunicació, no? Perquè ara jo dic, ara jo filtro, ara aconseguiré aquesta entrevista per un flamant. No, arribi vostè a algun acord d'aquest, que és de l'aigua, del port, dels pressupostos generals de l'Estat, de la renovació dels òrgans estatutaris, del dret civil valencià, de la ceràmica. Estan disposats a arribar a un acord o estarem tota la legislatura amb aquesta brega? Jo tinc la sensació de que els partits ho saben. Jo tinc la sensació de que els partits saben que els interessa tindre una visió electoralista durant tota la legislatura, perquè si no arribarien a un acord. Jo crec que primen en aquest cas els interessos partidistes. Tinc absolutament clar, si no repetirien amb un bucle continu, no, aquestes situacions que tu i jo hem comentat també a nivell d'estat espanyol. O sigui, dona la sensació de que es miren primer el melic, diuen a veure com podem influir, com podem... També, important, ells pensen en els seus electors. Té una visió molt electoralista, no només pensen en poder aunar noves paperetes en les pròximes eleccions, que és una visió clara, sempre estan mirant en un futur per a poder aconseguir en les pròximes eleccions més vots, més escons, el que siga. Però clar, aquesta visió electoralista que tenen, Víctor, la tenen durant tota la legislatura, no només en campanya. Entonces, això és terrible, perquè no s'aborden els temes importants, com hem dit, infrafinançament, que sempre estem dient d'ací en la televisió, en grup de televisió, que estem molt per davall de la mitja espanyola en finançament, però és precisament per això, perquè no arriben a un acord perquè no els interessa. Ells tenen els seus estudis demoscòpics i diuen jo, a mi m'interessa posar-me en contra del president de la Generalitat, diga el que diga, encara que siga favorable als interessos valencians. Per què interessa? Perquè m'interessa a mi electoralment això. Clar, mentre els ciutadans estem perplexos i aquesta desafecció a cara a la política és algo natural, perquè clar, ja no podem més. O sigui, com pot ser que no se fiquen d'acord en uns temes bàsics, no? Com tu molt bé has dit, no? És que és molt important això. I ahir estan fent el paripé, com poden vostès veure, i no arriben a un acord. I és terrible, perquè al cap i a la fi, el que jo vull com a ciutadà és que arribi a un acord. I això no s'està complint. Uh-huh. Sí, i efectivament jo crec que és important, no? Dir que és una llàstima perquè les legislatures tenen fases. Tu saps que el darrer any ja no es pot fer gairebé res perquè ja estem en modo preelectoral. Però ara sí es pot fer. Ara sí es pot arribar a acords i s'han d'explicar als teus electors, no? I ara és el moment, no? I tu, perdó que te talli, Víctor, però tu imagina que anem a veure l'elector de Compromís, anem a veure un elector de Compromís, diu, ui, el meu partit ha arribat a acord amb Mazón en un pacte, per què arriben a... Si estan llançant tots els dies soflames en contra del Partit Popular, de que si pacta amb extrema dreta, etcètera, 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 perquè el meu partit, jo com a elector de Compromís, per exemple, hipotèticament, vale, per què arriba, no, a un pacte amb el Partit Popular? Aquest missatge és un missatge enverinat, inclús per a ells, perquè s'han passat
tota una legislatura donant canya a l'altre partit. Sí. Com arribes a acord a un partit si has donat tot el, tot, durant 4 anys canya a un partit? Uh-huh. Saps, Víctor? Sí, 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 efectivament. Estem veient les Corts Valencianes, que precisament amb el que estaves dient m'estava cridant molt l'atenció, sí. Perquè en un moment donat m'he adonat que estaven aplaudint tots els grups i dic, com pot ser que aplaudeixen tots els grups? Què cosa tan rara? Pues la cosa tan rara és que està intervenint a la tribuna Marc Galceran, diputada del Partit Popular amb síndrome de Down, que varen dir a principi de la legislatura, no? La gran fita que suposava, no? La seva presència, per el seu gran esforç que ha fet i la seva trajectòria política ja des de fa, jo diria, inclús 20 anys, no? I jo crec que és una oportunitat, si podem escoltar-la, per veure com sí que hi ha coses que els posen d'acord. No? Anem a escoltar-la. La convenció promueve un cambio paradigmático en la forma de ver y tratar a las personas con discapacidad, ya que maneja un enfoque de desarrollo social, reafirmando que todas las personas con todos los tipos de discapacidad deben gozar de todos los derechos humanos y libertades fundamentales. Por ello, señora consejera, le pregunto, ¿cuál es la situación de las personas con capacidades diversas en la Comunidad Valenciana y los principales retos y desafíos que piensa facilitar la Consejería de Asuntos Sociales, Igualdad y Vivienda de cara al futuro? Muchas gracias. La veritat és que ha unat, no? Està representant del Partit Popular, no? Ha unat, en aquest cas, aplaudiments de tots els partits, encara que també tenim que dir que de la bancada socialista apenes hi ha gent, no? Podem veure ahí pràcticament que està buit, no sé, sí, això és una... La veritat és que ha concertat, aquí veiem donant-li la resposta a la vicepresidenta segona i consellera de Serveis Socials, Susana Camarero, però sí, deia que és una constant, no? Quan tu ja has fet el teu, moltes de vegades se queda algun dels diputats en alerta, no? A la sessió de control, però és una cosa un poc habitual en tots els grups parlamentaris. Sí que volia, bueno, pues fer èmfasi, subratllar la importància, no, de avui s'ha vist en la seva intervenció, interpel·lació a la vicepresidenta, que precisament Marc Galceran està al càrrec de la inclusió i de les persones amb capacitats diferents, no? Està al càrrec d'aquest assumpte en les Corts Valencianes i jo, bueno, pues don la benvinguda i celebrem, no, la seva, no només quan va al principi de la legislatura que va aconseguir l'acta, sinó la seva intervenció quotidiana en les Corts Valencianes, defensant sobretot a les persones, especialment la seva tasca de defensar les persones amb capacitats diferents, perquè suposa un missatge per a tota la societat i també per al nombrós col·lectiu de persones amb síndrome de Down, no? Com també és un exemple de com, respecte a quan fa 30, 40 anys, no? del que feien les persones amb síndrome de Down, amb les grans capacitats que poden arribar, que no vol dir que arriben, sinó que poden algunes, no? Amb molt de treball arribar a aconseguir i tenir una normalització social, laboral i una integració total, com estem veient, no? Una de les 99 diputades a les Corts Valencianes. I passem a un altre tema, en aquest cas anem al Congrés dels Diputats, ja sabem que ha començat aquesta apertura, no? Legislativa, i Víctor, la 15, no? Legislatura, sembla que una legislatura convulsa, ja els precedents que hem pogut veure els últims dies, no? I així precisament estem veient, Víctor, sí, els Reis d'Espanya,
Sí, això va ser bueno, a l'entrada de les Corts, l'himne nacional amb el rei d'Espanya, la princesa d'Astúries i el president del govern, Pedro Sánchez, com deien ahir, no? La princesa ha fet una parada a la seva formació a l'Acadèmia Militar de Saragossa per participar en aquesta solemne obertura de la quinzena legislatura en espanyola. No? Bueno, ja tenim, després del discurs del rei i del discurs de la presidenta Armengol, una legislatura diferent per les circumstàncies en què ens movem. Demà mateix tenim una reunió de Santos Cerdán, número 3 del Partit Socialista, amb Puigdemont, amb el pròfug Puigdemont, se suposa que siu Suïssa, amb un verificador internacional. Hem de recordar que la democràcia espanyola, el govern espanyol, està condicionat per aquest verificador internacional, i que bé, aquí està el Congrés dels Diputats, on es controla el govern, però... És molt humiliant, eh? El control, diguem-ne, més transcendental està a Suïssa amb Puigdemont, que continua sent un delinqüent, un pròfug de la justícia, però que és qui sosté hores d'ara el govern d'Espanya. No? En aquest marc veiem l'entrada dels reis a l'hemicicle. Bueno, el rei que va fer un èmfasi, no, en el seu discurs, que s'han complit 45 anys de la Constitució espanyola, i en el marc d'aquesta, aquí veiem la reunió conjunta de Congrés i Senadors al Congrés dels Diputats, a la reunió de les cambres, i l'entrada del monarca i de la reina i la princesa d'Astúries. No? I tenim, de fet, senyors i senyors, les declaracions del rei Felip VI. Un país que en 1978 alcanza su mejor expresión en el entendimiento mutuo, sin imposiciones ni exclusiones, y en la voluntad de integración que enriquece con la diversidad y el pluralismo nuestro proyecto común, nuestro vínculo emocional y solidario como nación. Esto fue lo que hicieron los españoles hace 45 años. Nos dejaron una constitución que es el alma de nuestra democracia y libertad, con un espíritu inclusivo de ideales y convicciones y un propósito común como jamás habíamos tenido. Una España serena, ilusionada, confiada en su futuro. Debemos honrar ese legado. Un legado de grandeza, de responsabilidad y de sentido de la historia. Estem escoltant ara mateix, hem escoltat les paraules del rei d'Espanya. Evidentment, ja ha anomenat la Constitució, 45 anys. La veritat és que mai hi ha hagut un període de pau i de llibertat en la història d'Espanya, mai, mai, com aquests últims 45 anys. Això és una cosa que hem de dir clarament, Víctor. Sí, efectivament, i el rei va estar, més que mirar el futur, no, va mirar al passat. Va dirigir la vista de tots els congressistes i senadors cap al passat, cap al que suposava la Constitució de 1978. Ha reclamat reconèixer el llegat de grandesa, i ha recordat als congressistes, no, la gran responsabilitat, no, i la necessitat de pensar en el bé comú de tots els espanyols, i que els ha recordat, no, com dèiem, des de València, no, als congressistes, no, que és la gran responsabilitat que tenen i que es deuen, evidentment, a la ciutadania, i que bé, els va desitjar encert en la alta funció que tenen, que de vegades jo crec que perden un poc en aquestes bregues polítiques on ens veiem sempre, perden, no, la gran responsabilitat que tenen, i va dir en tot moment, una vegada i una altra, que és la Constitució espanyola és una font d'inspiració, que el noble exercici de la política, no, i sobretot que estem en un estat social, democràtic i de dret, i que la Constitució, va tornar a dir, és l'alma de la democràcia. Per què? Perquè es troben en un moment clau, en un moment molt delicat, on el que s'està posant en dubte és la igualtat de tots els espanyols. No? La igualtat, primer, d'una persona que dona, canvia i fa un trueque entre la investidura i l'amnistia dels seus delictes, i clar, la igualtat, perquè Junqueras va estar quasi 4 anys a presó i aquest no estarà ni un dia, no? I això
És evident que cal el rei va posar èmfasi, perquè el discurs del rei, els gestos del rei, les paraules del rei, la forma de parlar, la pròpia vestimenta del rei, sempre comunica i vol comunicar, no? I aquí, en les seues paraules, va ser molt, molt clar, no? Jo crec que els va reclamar altura de mires, grandesa, estar al servei dels espanyols, sempre des de la des de la igualtat i respectant l'estat de dret, no? I la separació, per suposat, no? De poders, de l'executiu, el legislatiu i el judicial, no? Perquè el que ara mateix tenim en aquest pacte asimètrics que s'estan verificant des de, no fora d'Espanya, fora de la Unió Europea, Clar, en Suïssa no, fora de la Unió Suïssa, Europea. Suïssa no és Unió Europea, evidentment. És que, tal vegada algú es puga acostumar a aquesta situació, però això és una anomalia. Però a mi, jo, el tema del verificador, Víctor, el tema del verificador, estem parlant que un verificador està precisament per a observar dos parts en situació d'igualtat. El que planteja el verificador és que tant Espanya com Puigdemont estan en situació d'igualtat per a negociar. Estranger, és a dir, que estàs equiparant per un costat l'estat espanyol, l'estat català, i un verificador que ha de ser d'un país diferent, en aquest cas, suís, no? És a dir, és una situació, jo crec que, bueno, molt anòmola, molt irregular, sobretot molt opaca, perquè, clar, amb llum i taquígraf tenim el Congrés dels Diputats, tenim el Senat, tenim el Tribunal Constitucional, tenim, però és que aquí no, aquí és una, aquí som nosaltres, una república bananera per a tenir un verificador, requereix la democràcia espanyola en 45 anys de democràcia tindre un verificador internacional i no saber de què s'està tractant, qui s'està reunint i qui està aprovant què? A més, no serà en benefici de la igualtat de tots els espanyols, perquè això es fa al Consell de Política Fiscal i Financera, es fa al Congrés dels Diputats o es fa al Senat, no es fa a Suïssa amagats, no saben ni qui va, ni qui no va, ni què es parla. S'està parlant en benefici de la Comunitat Valenciana, de Múrcia, de Balears, de Castella-La Mancha, de Castella-León, d'Astúries, de Galícia, o s'està tractant solo i només la situació de Catalunya, no? I, perquè, clar, això és el que està en risc, no? El principi d'igualtat. El principi d'igualtat. I això, jo ja t'ho vaig dir, jo crec que seria el juliol o l'agost, aquesta legislatura no tindrà un segon de pau, perquè és que és impossible. Perquè una vegada que el senyor Puigdemont, que ja va dir ahir al líder dels populars europeus, que si no es compleix s'anirà amb el PP, o sigui, ja me dius tu la fidelitat, la lleialtat i el que ell pensa en l'estabilitat del govern de Pedro Sánchez, és evident que quan sapiguem què s'ha pactat i què ha aconseguit Catalunya, pues la resta de comunitats què faran? Què faran? Pues anar a un tribunal i protestar i sembrar discòrdia, perquè és que no poden sembrar una altra cosa, perquè això és un procés opac i un procés que va en contra de la igualtat de tots els espanyols i les comunitats. Opac, no? Ja està clar, sí que hi ha informació al voltant d'un possible pacte, o el pacte està encobert, que tu molt bé has comentat. Són els 15.000 milions d'euros de condonació. Això és el que creiem. No? S'ha posat damunt la taula, Víctor. Sí, s'ha posat damunt la taula, però en quina taula? En quin papers? Per on estan entrant els papers? Perquè això ho sabrem quan ja no hi ha res que fer, perquè això acabarà entrant al Congrés dels Diputats, no? S'acabarà sabent. Però també volia parlar de la gran crítica que ha despertat el discurs de Francina Armengol, presidenta del Congrés, que han dit que, bueno, l'han acusat de donar un míting, de fer de portaveu del Partit Socialista, de provocar, i el Partit Popular fins i tot no va aplaudir el seu discurs, cosa que no passa mai. De fet, Patxi López, el líder dels socialistes al Congrés, ha dit que va ser una falta de respecte, de mala educació, de no tenir cap cortesia, però ells que diuen és que va enumerar una sèrie de lleis i quasi totes les lleis que va enumerar eren lleis del Partit Socialista, no? Com grans fites que s'havien aconseguit en els anys de democràcia, no? Jo crec que mai havia vist unes crítiques tan rotundes contra una presidenta del Congrés de Diputats. Hem de recordar que és la tercera autoritat de l'Estat, és a dir, que ha de tindre
primer és un càrrec amb un sentit institucional de primer ordre, de les autoritats més importants, i l'han acusat de partidista, de sectària, de dir que ja saben finalment per què es va llevar o es va anar Meritxell Batet per posar Francina Armengol, perquè el que està fent, i no és la primera vegada, està sent molt, molt criticada, i això que la legislatura només acaba d'arrencar. De fet, Feijó ha dit que és el pitjor discurs que ha sentit d'un president del Congrés, no? O sigui que, bé, la legislatura, com veus, pues, un bàlsam i bueno, ja veurem com continua, però és previsible, és evident que ja és... Aquesta legislatura és un camp de mines per a Pedro Sánchez, té molt de mèrit, i ho dic que... com vaig dir la legislatura passada, arribar a concitar el suport de tants de partits diferents, cosa que no aconsegueix el Partit Popular, perquè no té amb qui pactar, llevat de Vox, hores d'ara, i del Unió del Poble Navarrés, i el Partit Nacionalista Basc continua, bueno, fent-li la creu, però Pedro Sánchez, fins i tot, bé, allà està, ha aconseguit el seu objectiu. El que passa és que serà una legislatura molt costosa, serà un camp de mines, i ho estem veient i ho veurem cada dia, no? A nivell polític, social i judicial, perquè això, jo sincerament, cada dia penso que no sé com hem pogut arribar fins aquí, no? Amb sí. Aquesta anomalia, desigualtat, i ja faltava un verificador internacional, no? Com si fóssim una república bananera, un estat de tercera que no té suficients eines i institucions per poder tirar endavant. No? Sobretot, Víctor, també pel fet de la imatge internacional que estem donant. És bastant vergonyosa, eh? La imatge, el tema del verificador, clar, una persona, un diputat que estiga... no sé, a França o que estiga a Alemanya i llisca la notícia del verificador en el diari, o sigui, és que és molt preocupant. O sigui, no només la imatge que nosaltres ens donem a nosaltres mateixos, sinó el fet de la imatge que donem als demés. Sí, jo crec que és evident, és un període molt complicat. L'aritmètica parlamentària era molt complicada, com vas dir el mateix l'endemà de les eleccions, la gran coalició ens haguera llevat una sèrie de problemes, ens haguera alçat, sí que haurien aconseguit altura de mires, estabilitat, pues imagina't, no? 137 escons del Partit Popular i 121 del Partit Socialista, haguessin tingut pues, una gran estabilitat, ens hauria obligat a deixar de ser sectaris políticament, no? I pensar en els ciutadans i pensar en el futur i pensar amb serenitat, complint per suposat la llei. I una de les coses més importants per a mi, haguessin donat un missatge als partits nacionalistes i sobretot als separatistes de dir fins aquí, me'n vaig amb el Partit Popular i el Partit Popular me'n vaig amb el Partit Socialista, perquè ja està bé de xantatges, no? i d'estar agenollats, no? Perquè és que en el fons estem parlant de partits que en el marc nacional són molt importants, però és que tenen molt poc pes. És a dir, estem en mans d'un pròfug de la justícia que el seu partit té 7 escons. És que mira tot el que s'està fent, no? Per un partit de 7 escons. És evident que jo vaig dir que Puigdemont havia ressuscitat i ara... veurem qui aconsegueix, no? Tornar a la normalitat, perquè una persona que estava, insisteix, morta i enterrada, a l'espera políticament, a l'espera de ser jutjat. I ara hem entrat en una fase, en un laberint que jo crec que comportarà molt de deteriorament, molt de deteriorament econòmic i social, institucional i social. Institucional, sí, també. Moltíssimes gràcies, Víctor, com sempre és un plaer escoltar-te. Molt bé, gràcies. I ens veiem demà. Es deixem ara amb uns espots publicitaris i tornem de seguida en directe a Grup Televisió. Tota la informació d'actualitat la tindràs al Facebook de Grup Televisió.
Recorda entrar en la pàgina i donar like per a estar assabentat de totes les notícies, reportatges i novetats de les comarques de la Ribera, Horta i València. El millor contingut al Facebook de Grup Televisió. Must Trend, programa amb continguts actuals sobre moda, complements, salut i bellesa. Un repàs a les tendències actuals, el street style i l'alta costura de les passarel·les de tot el món. Mobles Blai. Disposem de 2.000 metres quadrats d'exposició, dedicats a tots els estils de mobles i complements, amb excel·lents qualitats per satisfer les necessitats dels clients més exigents. Mobles Blai. Més de 30 anys creant llar. Grup Televisió està present en multitud de plataformes. Podeu seguir-nos a YouTube i subscriure-vos per a gaudir de tot el contingut que ofereix aquesta televisió lliure, plural i valenciana, amb les millors entrevistes, programes d'actualitat i informatius de la comarca. Ja ho sabeu, tot això i més, així, al canal de YouTube de Grup Televisió. Subscriu-te! Hightech t'informa de les novetats tecnològiques que van apareixent perquè estigues al dia en tot el referent a la tecnologia. Mòbils, ordinadors, programari, ciència, tauletes, la xarxa, jocs... Són només alguns dels temes que tractem en aquest interessant programa. Ja estem així de nou, senyores i senyors, estem en directe, dia 20, este dilluns fresquet, no? Per fi ja ha arribat el fred, ja ha arribat el fred. Tots els que tenen això manera, ja saben, a col·locar nyenya i a calfar-se, que això dona gust. Serem ara a parlar de comerç electrònic, ja saben que suposa un dels serveis de la societat que major creixement ha tingut exponencial els últims anys, no? Pràcticament. En Espanya, fins i tot, s'arriba a comercialitzar al voltant de 25.000 milions d'euros al voltant de compres. Per nosaltres és un plaer presentar una persona que es va aconsellar precisament per a que hi hagi una compra segura no només per comerç electrònic, sinó també en locals o centres comercials. Per això tenim així present. Què tal? Benvinguda. Com estàs? Atenció, Mònica Carrió, delegada de Participació Ciutadana de la Policia Nacional. Què tal? Benvinguda. Bon dia, moltes gràcies. Un autèntic plaer que has vingut, i has vingut alguna vegada, i a nosaltres ens alegra moltíssim. Primer que res, no? Quan fem compres, no? Tant sigui tant és com en comerç electrònic, evidentment està pujant d'una forma exponencial els últims anys, tant comerç local de proximitat, no? Que anomenem, que sempre recomanem, però comerç de proximitat, comprar aquelles tendes que tenim prop de casa, perquè sempre diguem que hi ha famílies darrere, no? Hi ha que recolzar-les també. Evidentment, què és el que primer tenim que tindre clar, no? Com a compradors, com a usuaris, no? A l'hora d'acostar-nos a un local, sobretot ara que s'acosta el Black Friday, no? Esta moda americana que ha arribat per a quedar-se i que suposa un increment molt gran, no? Sobretot les compres que es fan, no? I al mateix temps sí que volíem que ens comentares, com a representant de la Policia Nacional, què hem de tindre en compte, sobretot, per exemple, a l'hora de fer una compra per internet. Pues, sobretot recordar, i ho acabes de dir ara mateixa, que dins de la Policia Nacional i des del Departament de Participació Ciutadana treballem, i ara comencem la campanya, del Pla Comerç Segur. Evidentment ho acabes de nomenar, el Black Friday i aquesta moda que s'ha quedat per quedar-se i tan encantats estem, sí, tots els ciutadans de que hi hagués aquesta quantitat d'ofertes i recordar que d'ací no res aprofitem també este Black Friday per fer les compres nadalenques. Per lo tant, encara més forta esta campanya que fem des de la Policia Nacional. Si ens centrem en este cas en qüestió, que és les compres via online, a dia d'avui, la gent anem tan estressada, no? que ens és més fàcil quan ja estem en casa, en el sofà, tranquil·lament, sí, començar a veure aquestes pàgines que ens ofereixen tanta oferta. Ah. I a lo millor no l'estem buscant, però ens hi gent aquestes finestretes, sí, que ens avassallen en el 30, 40, 50, sí, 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 inclús 70%. És fàcil picar, no? És fàcil picar ahir una oferta, me fa falta aquests calcetins espectaculars, sí, per a Nadal. Sí. Compres calcetins, igual no te fan falta després, no? Però no, els seres humans tenim aquesta tentació, no, de comprar moltes vegades per damunt de les nostres possibilitats. De les nostres possibilitats, exacte.
Pues ara més que mai és quan tenim que fijar-nos clarament en aquest avassallament d'ofertes que venen. Per què? Pues perquè a través de les compres online és com més estafes ens poden fer. Ajá. Una de les estafes, i molt clares, sí. Recordar sempre que no donen duro per tres pessetes. Sí, sí, aquesta frase que diuen els iaios, no? que encara continua, no? Han canviat de pessetes a euros, però segueix igual, no? Continua igual. El missatge és el mateix. El missatge és el mateix, per lo tant, marques de conegudes, en les que sabem que són marques que per això mateixa, com són conegudes i reconegudes, no poden oferir una oferta que hi ha moltes d'aquest tipus, en la que ens ofereixen un producte que segurament valdria entre 400 euros per 50 euros. Hi ha que fijar-se molt bé en el que és la pàgina a la que ens deriva, a la que ens deriva i el link en les que apareixen aquestes finestretes. Sí. Sempre fijar-nos en el tema del candado. El candado que diu, normalment fica compra segura, no? Compra segura, exacte. Quina és l'altra cosa que ens hem de fijar? Les clonacions de les pàgines. També tenen reconegudes, molt reconegudes, en les que pareix que siga tot igual i no. Si compares la que és verdadera en la que és falsa, un simple accent, una simple lletra d'una de les paraules o d'una de les frases te fan donar-te compte de que pot ser que estiguen clonant una pàgina de, ja dic, un establiment molt reconegut i que ens estiguen oferint a través d'aquesta pàgina agafar tots els nostres dades personals, incluïda, evidentment, quan has que clavar els números de la nostra targeta i quedar-se en el número de la targeta i a partir d'ahí és quan aprofiten per a furtar electrònicament. O sigui que dos de les coses que molt tenim que fijar-nos, una és que siga una pàgina segura, una altra cosa és recordar que sempre no van a regalar una cosa. Recordar-nos de la frase, la que tu has dit, que se diu no van a donar-nos un duro per tres pessetes, sí. I el tema de les clonacions. Fijar-nos molt bé. També normalment estos comerços que són coneguts tenen mesures de seguretat, però encara aixina és que se dediquen a este tipus de fets delictius, saben molt bé per a clonar una pàgina, què és el que tenen que fer. Aixina, que no confiar-nos, perquè també a través d'aquestes pàgines que clonen ens donen aquest tipus d'ofertes. Anem a veure. Aquestes cases, que són cases fiables, no van a oferir també unes ofertes en les que no se pot ni arribar. Aixina que... Volia preguntar-te també, no? Sí. Per exemple, has parlat de la duplicitat de targetes, que és un tema preocupant, quan, no, vaig a comentar així... No, no de targetes, de clonació de pàgines. De la pàgines. Duplicació de targetes és una altra cosa. Sí, sí, però t'ho dic perquè a mi com m'han clonat la targeta... Sí, sí. Ah, vaja, perquè... ha sigut víctima. He sigut víctima, ja tinc que contar així en directe la gent, jo he sigut víctima, i vas fer una compra, se suposada que és segura, vas fer una compra segura per internet, i precisament em van clonar la targeta i la meva pregunta que obre precisament era això, em van clonar la targeta fora d'Espanya, no? De fet en Polònia. No? Se van comprar, Mònica se va cobrar un hotel, un Hilton, vaig dir la marca, Hilton Hotels, en Polònia, clar, i de sobte me veig el compte, clar. Quan és una estafa a nivell internacional, la Policia Nacional, com podeu actuar? Quin és el protocol en aquest cas? Lo primer que recomanem des de la Policia Nacional és que, a ser possible, les targetes no s'utilitzen fora d'Espanya. Perquè la majoria de les estafes, hi ha moltíssimes estafes que se fan precisament per lo que acabes de dir tu ara mateixa, no? Viatgem, ens confiem, com estem acostumbrats a no portar diners físics, paguem a la targeta, sí. I és quan aprofiten. En aquest tipus de casos ens donem compte ja quan estem en el país. No? El primer que hi ha que fer és bloquejar les targetes. Bloquejar sí. La targeta. Hi ha que cridar a la nostra entitat bancària i en aquest moment n'hi ha que bloquejar totes les targetes, perquè si no donem pas a que puguem, bueno, pues, hasta llevar-nos tot el que tenim en la targeta.
I, evidentment, si no podem acostar-nos a la primera comissaria que tinguem prop, si estem en l'estranger, jo recomano que se vagi a aquesta comissaria a denunciar-ho. Si no se poguera, pues esperar anar a Espanya, una vegada després de bloquejar aquesta targeta, ficar aquest tipus de denúncia. I a partir d'ahí, el grup d'investigacions de delictes tecnològics és quan, a través dels seus mitjos, investiguen des de quin lloc ha pogut ser aquesta estafa en el que s'han emportat tots els nostres diners. Sí, sí, sí. Però la primera recomanació és, sí, quan ens anem a un viatge, intentar no pagar en targeta. Ah. Ja sé que és difícil. També recomanem, doncs, clar, quan portem diners físics, estar molt atenta en les nostres pertenències, perquè clar, doncs, igual que poden furtar-nos a través, sí, d'una targeta, ens poden furtar el bolso. Sí, sí, sí. Però clar, doncs, per això també hi ha un altre tipus de recomanacions, que això ja aniríem més encaminats a lo que és a la compra física. Ahí volia preguntar-te, no? Precisament a ciutats com València, per exemple, quan arriba el Black Friday, venen, bueno, igual que en falles, que apareixen tots els carteristes, no? Que venen d'Espanya, sí, venen en falles, no? I s'omplen allà de robar carteres, no? I hi ha punts claus, no? Com per exemple, jo sempre dic, no? El semàfor que hi ha en la plaça de Bous de València, i aquest semàfor que creues, no? Allí, no sé, la quantitat de carteres que s'han robat, no? Bolsos, és espectacular, no? Vull, sí, dir, sí, sobretot, no? Recomanar també precisament a la gent que està a casa que quan facin compres físiques vagin, pues, amb les dones amb el bolso ben cobert, no? Que moltes vegades la gent se posa la cartera darrere, la butxaca darrere, però una qüestió de comoditat, canviar-se-la, no? I aquestes qüestions jo crec que són molt importants, Mònica. Pues no només és important la campanya que estem fent des d'ací, no? En mitjans de comunicació, així recomanar a tota la gent que estiga veient ara este programa i que es quede amb aquestes mesures de prevenció. Des de la Policia Nacional, quan venen aquestes dates de massivitat, de gent al carrer, com dius, no? Has parlat d'un lloc en concret en València, però no tenim que anar-nos tampoc tan lluny. Així, en Alcira mateixa, tenim també llocs en Alcira o centres comercials en el que també podem veure aglomeracions de gent. Des de la Policia Nacional, el que s'inverteixen són més recursos, més policia al carrer, tant a peu com en moto, com en cotxe, per a poder controlar un poc la zona. Això ja sabem que no és al 100% tot, perquè clar, encara que hi hagi més policia al carrer, també hi ha molta més gent al carrer i també hi ha molta més gent que viu d'això i està al tanto per a poder furtar això que tu has dit, la cartera dels nostres descuidos. Uh-huh. Un dels descuidos, una de les mesures importants que haguem de prendre els ciutadans, ho acabes de dir, com portem una cartera a la banda de darrere en contra de la banda de davant. Quanta més gent hi hagi, en més descuido ens poden furtar la cartera. Per què? Perquè aquestes persones en el que treballen és en la tècnica del hurto sense ser un robo con violència. Perquè recordem que no és el mateix un hurto, correcte, que un robo con violència. Un robo con violència és quan portem el nostre bolso i la persona que vol furtar-nos el bolso va a pegar un tiró, i degut a aquest tiró, pues, mos poden caure a terra o no, mos poden causar una lesió. Així que un hurto normalment sol ser al descuido. I al descuido és on nosaltres els ciutadans tenim que tindre en compte que al descuido, si nosaltres prenem les nostres mesures, sí, serà més difícil que mos puguem furtar. I una és ixa, no portar la cartera en la butxaca de darrere. Una motxilla, lo mateix. Si portem una motxilla en varios departaments, pues portar-la davant. Si la portem davant i més encara, cuidant d'ella, serà molt més difícil que puguen obrir una de les cremalleres i furtar-nos, perquè recorde que aquesta gent lo que tenen és una capacitat de maniobra i una tècnica per a que no se donen compte ni la persona a la que li estan furtant ni les persones que hi han al voltant. Recordem, en zones d'aglomeració és quan més aprofiten aquestes persones per a furtar al descuido. Així que motxilla cap avant, cartera també inclús en la butxaca de davant, perquè és molt més difícil que ens lleven les nostres pertenències a Xina. I sobretot, per un costat, se recomana, sí,
Quan se va a una tenda, pues, si no se porten molts diners físics, pagar en targeta, sí, és molt més difícil que te puguen clonar una targeta en un establiment també. A no ser que siguin experts en el frau, evidentment, no? Exacte. Al 100% fiable que de lo que, acabem de parlar ara, no? Sí, t'entens perfectament, perquè, clar, moltes vegades, jo he arribat a ser, Mònica, he arribat a veure i a observar, no? En aquest cas, una persona intentant robar, pues, en dates senyalades com Black Friday, una cartera a una altra persona. O sea, què ens implica a nosaltres ser observadors d'un delicte? Dic, com podem actuar? No? Evidentment, si hi ha un policia a prop, cridar-lo per a que actue, no? I puga evitar, no? I en este cas, aquest delicte de robatori o d'hurto, com has dit. Però què recomanes que puguem fer com a ciutadans, no? Si som, en este cas, si estem visualitzant un delicte? Pues en este cas ja passem més a lo que són els suïs dels comerciants. Perquè nosaltres, els compradors, anem a lo que anem. Anem a una tenda, a l'altra, a veure quina oferta n'hi ha més gran en una tenda o en una altra, però els comerciants són els que estan en la seva tenda i deuen de cuidar del seu establiment. Sí. Per tant, en aquestes èpoques també, que sabem, n'hi ha compradors habituals, però tenim uns compradors que no es coneguem tant. Una de les recomanacions que fem des de la Policia Nacional és el com tenim distribuïdes les nostres objectes, el que venem, sí, no? Sí. Entonces, sempre tindrem un comerç més segur quan tinguem el que és la caixa registradora i on anem a atendre als nostres clients, no? Clients. Sí, perdona. Sí. Als nostres clients en l'entrada de l'establiment. Val? Què passa? Si és una tenda gran, el que és el mostrador està en l'entrada i podem observar més de prop quan una persona ix si s'emporta algo o no. Estem tenint molts problemes d'aquest tipus. Per què? Perquè sí que per als comerciants és molt més visible que des de fora se puga haver tot un escaparate, sí, i que la caixa no estiga en l'entrada, i això fa que tinguem més clients. Però contrarresta que puguin tindre molt més a la mà els objectes per a furtar. Clar. De fet, ens ha passat ja aquest tipus de casos. I a més hi ha prendes que depèn del seu cost tenen el que és la mesura de seguretat o no la tenen. Perquè de vegades no hi ha prou per a que puga estar aquesta presilleta que tenen. Que moltes vegades, inclús, aquesta gent que actua fraudulentament, el que fa és portar un aparell, no? Que el que fa és llevar, no? I ser segur. No ho hem vist quan compren una jaqueta, compren una camiseta, un jersei, no? Veuran que tenen sempre el plàsticet eixe, no? Que és molt difícil de llevar a les mans, però no? Que fins i tot copien aquest tipus d'aparells per a poder soltar, llevar-hi si segur i endur-se'l. No? Exacte. Però ja dic que hi ha tendes que arriben a tindre tant que les que són d'un baix cost no arriben a ficar aquesta presilleta. O sigui, per tant, encara donen més facilitat per a que puguen furtar, diguem, samarretes, no? Per 5 euros, per 10 euros, i damunt ho tenen a la mà i ho agarren i se'n van. La manera d'actuar dels comerciants, pues, una de les mesures de seguretat que haurien de prendre seria aquesta, el que acaba de dir, no? Tindre el mostrador en l'entrada per a poder vigilar. Una altra de les coses és el Cira, per exemple, està dividida en sectors, sí, i estan connectats a través d'un grup de WhatsApp. En el moment en el que veiem una persona sospitosa, lo ideal és adelantar-nos al fet. Si a més hem vist que és una persona que no és una compradora habitual i té una pinta sospitosa de lo que està és observant. A lo millor no és per a furtar-nos al nostre comerç, però sí que és per a furtar als que estem comprant.
cridem a la policia, 091, estem per això, estem per ajudar, i més val que ens enganyem que no, al correcte. Dia següent, no, jo vos veuré una persona que segurament podia ser, però no, no, 091. Mira, jo estic en esta tenda i ja fa mitja hora, 40 minuts, 15 minuts, que estic veient a esta persona. I donant la descripció. Ajà. Un home, una dona, quan més característiques mos donen sobre aquesta persona o persones, perquè poden ser que estiguen dos persones con pinxades i que siguin aquestes dues persones les que estiguen al tanto, tant per a les que estan comprant com per als comerciants. Pues quantes més pistes mos donen, millor. I per això estem en el carrer, per això se reforça tant la policia a peu, com la policia en moto, com la policia en cotxe, per a precisament anar i identificar a aquesta persona. Com mos han donat les característiques, pues a lo millor hi ha una persona que mos confundim i no, sí. I no era. Ajá. Però pues, alta, baixeta, home, dona, rubio, moreno, chaqueta vaquera, pantalons negres, i evidentment aixina dissuadim el que és. Si esta persona estava pensant en que anava a ser fàcil, no anem a donar-li aquesta facilitat. Però per favor, no tinguem por de cridar al 091, estem per això, estem per ajudar, estem per adelantar-nos, i més ara en la campanya d'aquest comerç segur, que volem que tots tinguin les millors ofertes, sí. Que tots puguen comprar en este Black Friday i tindre una compra segura per a este Nadal, que són fetges tan boniques. Segurament la gent de casa agraeix molt les teves recomanacions com a delegada de la Policia Nacional. Mònica, una última pregunta tinc que fer. No? Imaginem-nos que tenim, estem observant que se produeix un delicte i com a ciutadans decidim, evidentment, volem cridar la policia, però les circumstàncies que hi ha, no hi ha policia a prop, en aquest cas, estem una miqueta lluny. Nosaltres podem actuar, podem fer una espècie de detenció ciutadana fins que arribi la Policia Nacional? Com a poder se pot, com a recomanació és no, perquè no, per això estem nosaltres. Vale. És a dir, jo puc estar observant com una persona està furtant al descuido una cartera, però no sabem aquesta persona què és el que té, perquè nosaltres, sí. Com a bons ciutadans, intentem actuar, però ajudar, i si en aquest moment que nosaltres volem ajudar, aquesta persona mostra una arma blanca, ajà. O una arma de foc, o intentem parar-lo i actua en violència. Claro. Vull dir, lo millor és observar i en aquest moment donar la descripció d'aquesta persona. Acabe de veure aquesta persona en aquesta descripció i davant de mi li acaba de furtar a una persona una cartera o li acaba de llevar una bolsa que acabava de comprar, li l'ha llevat d'un tiró, s'han anat correguent, perquè això d'anar correguent darrere d'aquesta persona és el que jo dic, mos podem, per intentar ajudar, mos podem trobar claro. En un mal major. Aquesta feina deixem-nos-la a la policia. A més, sempre recordar que aquestes persones, quan fan un robo amb violència, sempre van a per les persones més vulnerables. Les persones més vulnerables quines són? Les persones majors. Sí. Les persones majors sempre són les que porten més joies, les que porten, solen portar metàl·lic, diners no? En metàl·lic. Encara en les recomanacions, de, per exemple, lo del bolso, que no portem un bolso a fora, o sea, lo que és quan anem caminant per una acera, intentar portar el bolso el més propet d'una paret. I recomanes, per exemple, el bolso creuat, que això moltes bolso vegades creuat, fan algunes dones, que si ho heu observat. Exacte, bolso creuat sempre és molt més segur que si és el bolso només penjat des de l'ombro. I mai oferir resistència, mai oferir resistència. Si mos peguen un tiró d'un bolso, que se l'emporten, és algo material. Vale. Vull dir, perquè quan oferim resistència mos poden fer molt de mal. I de fet a les persones majors, per a la nostra desgràcia, cauen a terra, se trenquen un braç, se trenquen la cadera, se peguen un mal colp, se queden inconscients, aixina que mai oferir resistència quan són víctimes d'un robo amb violència. I mai eixir darrere d'eixa persona. Cridar en seguida al 091 i nosaltres, torne a repetir, estem en campanya de comerç segur i hi hauran més recursos en el carrer, intentarem el més ràpid possible
ajudar tant a la víctima com intentar, i sempre amb l'ajuda del ciutadà, no serà la primera ni l'última vegada que gràcies a aquesta ajuda hem aconseguit recuperar l'objecte que acaben de furtar i detindre a aquesta persona. Mònica Garrido, moltíssimes gràcies. Sabem, delegada de Participació Ciutadana de la Policia Nacional. Moltes gràcies, sobretot perquè ens has il·lustrat moltíssim, estic segur que des de casa també t'ho agraeixo moltíssim, tot allò que s'ha de fer i que no s'ha de fer, evidentment, davant de pues, esta Black Friday, no?, que arriba allà i després ve Nadal, no?, esta compra massiva, no?, que hi haurà, que segurament, pues, ja saben, no?, tots preparen la targeta o diners en metàl·lic perquè ja venen les Black Friday, compres de Nadal, compres de Reis, no?, sempre veig. Moltíssimes gràcies, Mònica. Moltíssimes gràcies, Rafa. 091, per favor. Víctimes d'un delicte, 091. Policia Nacional, sempre al seu lloc. Molt amable, Mònica. L'exposició que hem muntat naix en primer lloc d'una situació d'aprenentatge en l'àrea de Castellà, on els xiquets havien de generar idees per fer de Paiporta, que és la seva ciutat, la ciutat on viuen, una ciutat més sostenible. Arrel d'aquí van construir maquetes, aquestes maquetes feien suport visual de les seves idees i la situació d'aprenentatge consistia en una defensa, en una exposició oral sobre les seves propostes. Arrel d'ací, la veritat és que, com podeu veure en l'exposició, van fer maquetes i exposicions increïbles d'un nivell molt alt i no podíem deixar-les tancades en la porta de l'escola cap a dins, de manera que se posarem en contacte amb l'Ajuntament de Paiporta i ens van proposar usar l'espai de l'auditori per fer una exposició ja oberta a tot el públic, a tota la ciutat i a qui volguera vindre a visitar-la. I aquí estem avui en la inauguració, els xiquets estan super, bueno, els xiquets i les xiquetes estan super nerviosos i amb ganes de començar aquesta inauguració. Destacaria sobretot la feina que han fet, les idees, hi ha idees realment sorprenents que tal vegada si els adults ens fixàrem un poquet, no?, i veguérem o escoltàrem les idees que tenen els xiquets, la vida i el món aniria molt millor. Volen que siga Paiporta, tenim propostes de tot tipus, tenim des de tractament sostenible de recursos, de remodelació d'espais, instal·lacions de plaques solars, edificis autoabastibles, després tenim punts de recollida de taps, per exemple, per a tot allò que s'arreplega i se destina a fons socials. La veritat és que és una mirada molt dolça, molt bonica i que s'hauria de portar a terme. El que no volen seria moltes de les realitats que tenim avui en dia, no? L'ús del transport de combustible fòssil o veure els parcs en desús o tindre aquest gas, no?, o energètic que no té control avui en dia i que ells proposen una manera molt fàcil de solventar-lo.
principi havíem, nosaltres som 27 entre xics i xiques, 27 alumnes, i nosaltres comptàvem que vindrien pues, dos o tres membres de cada família. Quina ha sigut la nostra sorpresa, que ha sigut, ha rebut una molt bona acollida en el poble, i som vora a 100 persones entre les convidades i l'alumnat. Estarà disponible al públic durant 2 setmanes, i la nostra idea és que si té una bona acollida estiga així un poquet més de temps. Estem així de nou, senyores i senyors. Recorden que estan vostès en prop de tu. Ja sé, el màxim de referència de la província de València. L'altre dia em diria, però quin canal? Em diu un amic, però quin canal tinc que buscar? És molt fàcil, no? Són 3 canals en un. Són Grup Televisió, a València es veu la B baixa, Horta, les poblacions localitats d'Horta, amb la H, i la Ribera, la R. O sigui que és molt fàcil, sí? Simplement és de buscar la freqüència. Per a veure'ns, senzill. Se n'ha de parlar de tema de salut. Saps que sabem vostès que li donem molta importància així a Grup Televisió. Tenim entrevistes sempre amb metges, enfermers, celadors. Per què? Perquè ens encanta precisament acostar tots aquests oficis a la gent que com vostès que està veient-nos des de casa. I anem a parlar de medicina regenerativa. Regenerativa. Ja directament, ja fiquem l'orella, què està passant ahir en la medicina regenerativa. I per a nosaltres és un autèntic plaer presentar-los a Miguel Alfonso Porcar, que és traumatòleg, especialista en medicina regenerativa. ¿Qué tal, Miguel? ¿Cómo estás? Muy bien, muchas gracias. Bienvenido, porque últimamente se oye mucho lo que es la medicina regenerativa. Yo creo que hay un antes y un después, lo que es la medicina convencional, y los últimos 5 o 10 años ha ido variando todo hacia otro campo. Así es, la medicina regenerativa es una rama de la medicina que busca desarrollar nuevas terapias o trabajar en terapias que a través del cuerpo humano o de procesos biológicos o incluso terapias naturales permiten regenerar, curar o mejorar tejidos, células o órganos que estaban dañados. Ajá, muy interesante. De hecho, tú tienes 2 clínicas, creo que se llaman Regenerat Clínica, en este caso relacionada con el mundo de la traumatología. Exacto. Nosotros tenemos 2 clínicas, se llaman Regenerat Clínica, estamos en la localidad de Catarroja desde el año 2010, y posteriormente hemos abierto otra clínica en Torrente. Estamos especializados en la medicina regenerativa, pero trabajamos el campo básicamente del aparato locomotor y sus lesiones, claro. Como traumatólogos y bueno, pues complementando con algunos servicios que nos permiten mejorar este tipo de lesiones. Eso es muy interesante porque, claro, cuando acudimos a traumatólogo, evidentemente al tradicional, al convencional, ¿no? A veces nos dicen, mira, que esto tienes aquí una dolencia, una patología que se tiene que operar, evidentemente, ¿no? Vosotros, desde vuestro punto de vista, ¿siempre buscáis una solución alternativa a la intervención quirúrgica? Pues nosotros somos traumatólogos. Desde pequeñitos, cuando nos formamos, tenemos nuestra inquietud es formarnos en operar mejor, en utilizar técnicas poco invasivas, pero el campo de la medicina regenerativa nos ha abierto un paradigma nuevo a la hora de tratar a los pacientes. Ajá. Nos permite utilizar los recursos que el propio cuerpo tiene para, de una manera poco invasiva, poder curarlos. Y muchas patologías que tenían que llegar a la operación, pues ahora los podemos mejorar y o bien evitarla o bien retrasarla, con lo cual pues para los pacientes es una mejoría evidente de su calidad de vida. Ajá. ¿Dónde nace este mundo tan...? Me parece muy interesante, porque claro, cuando menos intervención tengamos en nuestro cuerpo, por elementos extraños, aunque sea para curarnos, mejor, ¿no? ¿Dónde nace este génesis, ¿no?, de esta medicina? La medicina regenerativa es una rama muy amplia. Tiene múltiples tratamientos. Se emplea no solo en traumatología, en otras especialidades como la oftalmología para ojos secos, ginecología en problemas de útero, urología, estética, pero casi nació en la traumatología buscando un poco esa capacidad de regeneración de los propios tejidos. Nosotros ya llevamos desarrollándola cerca de 7 años en nuestras clínicas. Esto
requiere pues una investigación y no para, y presenta un crecimiento exponencial. Esto va más y los resultados son muy satisfactorios. O sea, la idea es que nuestras propias sustancias naturales que segregamos, ya sean tejidos, células, etcétera, las utilizamos para regenerar parte de nuestro cuerpo. Es un avance muy importante. El cuerpo, de por sí, y naturalmente, y gracias a Dios, pues él solo tiene la capacidad de curar cuando tenemos una lesión, cuando tenemos una inflamación, una tendinopatía, una lesión muscular. Lo normal es que a través de la sangre y con diversos factores y diversas citoquinas y podemos curar nuestros propios tejidos. El problema viene cuando por diversas razones, múltiples causas, se frena esta recuperación. Entonces ahí es cuando vienen las patologías crónicas o las patologías degenerativas. Nosotros lo que buscamos con la medicina regenerativa, con el plasma rico en plaquetas, con terapias con células madre de aspirado de médula ósea, con proloterapia, lo que buscamos es ese mecanismo natural que recupera el tejido y se ha frenado, activarlo, facilitarlo, recuperarlo y pues junto con otros hábitos que el paciente también debe ser proactivo, mejorar hábitos de salud, de ejercicio, dieta y otras condiciones, pues restaurarlo, recuperarlo y mejorar. En eso se basa. Entonces, para entenderlo, ¿ha habido gente, por ejemplo, personas que se hayan acercado, que hayan sido diagnosticadas y que les hayan comentado, mira, que es mejor que te operes para poder arreglar esta parte del cuerpo, y vosotros habéis atendido a esa persona y habéis evitado ese tipo de operaciones? No, es que, claro, es un cambio muy de paradigma absolutamente total. Aquí hay que valorar cada paciente, enfocar su diagnóstico y cuál es el mejor tratamiento. Desde luego, antes la traumatología se basaba en paliar los síntomas y en tratar la sintomatología, generalmente con medicamentos o en un enfoque mecánico de sustitución. Sí. Cuando algo no funcionaba, pues mecanicista o de sustitución a una prótesis articular. Tenemos muchos resultados donde o bien hemos evitado tener que llegar a ese enfoque de sustitución o lo hemos retrasado, y para una persona en una edad muy activa, el tener que ponerle una prótesis de rodilla o una prótesis de cadera, pues a largo plazo puede tener unas consecuencias que si se la retrasamos o no se la ponemos, pues resulta muy beneficioso. Nosotros tenemos alto porcentaje de éxito, está avalado científicamente, hay multitud de ensayos, se sigue trabajando en eso, y lo que buscamos es, en el bien del paciente, pues mejorar su calidad de vida. También es verdad que esto no vale para todos, y cuando la cosa se desmadra y no obtenemos un beneficio, pues tenemos que aplicar y ser cuidadosos en nuestras técnicas quirúrgicas, ser poco invasivos y seguimos operando. Pero tenemos un gran porcentaje de éxitos, la literatura lo avala, en evitar cirugías. Y también es verdad que mucha gente, por la edad, porque superan la edad o porque tienen patologías concomitantes, no son susceptibles de operar, de poner una prótesis articular. Y en este camino, pues mediante el uso de plasma rico en plaquetas o el uso de células madre o de proloterapia o algunas cirugías poco invasivas, pues les mejoramos esa calidad de vida y evitamos las cirugías. Interesante. Además, tengo que decir que habéis sido premiados, en este caso, por el periódico La Razón, de los premios Bienestar y Calidad de Vida. Bueno, yo creo que es un galardón, no sé, imagino que te sentirás muy, muy feliz y satisfecho de ese reconocimiento. Claro. Estamos muy contentos todo el equipo, formamos un equipo amplio de traumatólogos, rehabilitadores, fisioterapeutas. En Clínica Regenerat estamos muy contentos de este premio. Llevamos años trabajando en este campo, cambiamos nuestra mentalidad. Nos llena de humildad y responsabilidad este premio, porque nos obliga a seguir trabajando y apostando por la medicina regenerativa, mejorar nuestros tratamientos. Clínica Regenerat nació en 2010. El enfoque era totalmente contrario. Sí. Nos formaron para operar bien y para tratar a los pacientes y operábamos mucho, y ahora operamos menos. Y gracias a estos tipos de tratamientos conseguimos operar menos. Y el premio, pues aparte de los testimonios de nuestros pacientes que no, no,
nos llenan y nos avalan. Este premio pues nos avala pues para darnos a nosotros notoriedad, para que la gente conozca que existe este tipo de alternativas, para captar talento y que la gente joven y nuevos traumatólogos conozcan este tipo de terapias y no estén solo pensando en formarse como cirujanos, sino en poder buscar técnicas que sí. nos eviten esas cirugías y poder captar ese talento que es el futuro. El futuro son los pacientes, darle empatía y el tratamiento adecuado a cada paciente sí. y tener el equipo humano necesario para poder realizarlo. Ajá. ¿Cuáles son los casos más comunes, ¿no? de la gente que se acerca? Evidente, cada uno viene de un mundo, cada uno tiene su propia historia detrás, cuando acudes, porque es una dolencia ya muy potente. ¿Cuál es el caso, los casos más comunes que recibís en las clínicas? Pues en traumatología en concreto, lo más abundante es la patología artrósica o degenerativa. Cada vez la edad de la población es mayor, cada vez queremos poder desarrollar una actividad de vida más activa y la enfermedad degenerativa como es la artrosis es muy prevalente e intenta la gente pues prevenirla, tratarla cuando la tiene y pues bueno, nuestros tratamientos generalmente se utilizan en artrosis de rodilla, artrosis de cadera, de tobillo. También es muy útil y permite curar tendinopatías crónicas, como son las del hombro, como las del codo, lesiones musculares en deportistas, e incluso en retardos de consolidación, en fracturas donde hemos operado y no logramos consolidar, nosotros podemos implantar factores de crecimiento plaquetario o podemos implantar células madre y facilitan o ayudan a una consolidación de una fractura que no había curado. Entonces, esos son los tratamientos o las patologías donde mayormente pues los utilizamos. Ajá. Me preguntaba una compañera que tiene bastante dolores de cervicales. Y yo pregúntale el tema de las dolores. Más que hay una gran parte de la sociedad, ¿no?, acumula precisamente mucha tensión en el cuerpo que se manifiesta sobre todo por la parte de las cervicales. A veces tiene una gran dificultad, por ejemplo, en la zona lumbar para operar, como bien tú sabes. No sé si esa apreciación que quería hacerte, ¿no? ¿Trabajáis también ese punto para intentar evitar, sobre todo, esos dolores terribles, ¿no?, que sufren las personas, que les impiden un movimiento natural como los demás, ¿no? La patología de columna es muy prevalente y muy invalidante. Aquí se trata de a cada paciente diagnosticarlo correctamente y a cada paciente con un diagnóstico correcto, de la mejor manera, con los medios que disponemos, aplicarle el mejor tratamiento. Disponemos de muchos tratamientos en medicina regenerativa, concretamente en patología de columna está funcionando y cada vez, bueno, es muy, desde los años 50 se utiliza esta patología, este tratamiento como es la proloterapia en Ajá. Estados Unidos o en Sudamérica, en Europa es menos conocido, pero como en patología de columna hay mucha inestabilidad ligamentosa que provoca luego la posterior degeneración de articulaciones de sacroiliacas o de vértebras cervicales o lumbares, nosotros aplicamos la técnica de proloterapia para darle estabilidad a los ligamentos. Y esto, como todo, tiene que ir correlacionado con una pérdida de peso, con una fisioterapia posterior, una readaptación, y conseguimos pues mejorar, curar o evitar incluso pues muchas cirugías de columna, que no es la cirugía más agradecida. Ya, es complicado, ¿no? Y también todo aquello colateral, ¿no? Lo que has comentado, la importancia de cuidarse uno, una buena alimentación, ¿no? Tener un entorno saludable, ¿no? Exacto. Nosotros somos muy proactivos en regenerar clínicas, intentamos, cuando el paciente viene, intentar solucionarle el problema en el momento. Si podemos hacerle una ecografía, tenemos un método diagnóstico, podemos hacerle un tratamiento, lo hacemos. Pero esto es una, te diría que un 50% del tratamiento. Si el paciente tiene una obesidad, hay que tratar esa obesidad porque cargará sus articulaciones. Si tiene una dieta o unos hábitos que no son saludables, no va a favorecer la natural curación de sus dolencias y intentamos pues mejorar también esos hábitos y que nosotros somos activos, pero el paciente también tiene que ser proactivo, si no estos tratamientos, como cualquier otro, como cualquier cirugía, como la fisio, pues no van a funcionar. Y un tema delicado,
para mí también es el tema de las hernias, ¿no? O sea, las hernias muchas veces hay inguinal, hay diferentes tipos de hernias, ¿no? Pero claro, las hernias y la protrusión, lo anterior a la hernia, paralizan muchas veces no sabemos qué hacer, si continuar haciendo ejercicio, parar. Hay gente que combina dolencia, patología con ejercicio. En el tema de las hernias, ¿puedes hacer un acercamiento didáctico para que la gente pueda entender qué podemos hacer en este aspecto? A ver, la hernia en concreto es la deshidratación de un disco, que es como una almohadilla que hay entre las vértebras, sí, y se desplaza hacia donde no debe, diríamos. Si ese desplazamiento no genera ninguna compresión nerviosa, uh-huh, pues producirá dolores lumbares o dolores cervicales sin más. Esto hay que tratarlo pues con hábitos saludables. Podemos realizar ejercicios de reeducación postural, mejorar los hábitos, incluso algún tipo de tratamiento regenerativo. Ajá. Si degenera más el problema articular, pues a veces incluso nos toca realizar algún bloqueo nervioso para que no sienta la persona el dolor. Ahí llevamos un poco a tratamientos más paliativos. La hernia se complica cuando, además de desplazarse el disco y no amortiguar, comprime una raíz nerviosa. Cuando hay una compresión de una raíz nerviosa, normalmente va acompañado de ciatalgias o de dolores nerviosos que son muy incapacitantes y que muchas veces corresponden, son urgencias para el paciente. Claro. Ahí añadimos tratamientos farmacológicos adecuados. Hay que diagnosticar muy bien al paciente, saber en concreto, ajá, qué raíz nerviosa es la que tiene comprimida. Y nosotros disponemos de un quirófano en la clínica y hacemos algunas técnicas poco invasivas con la ayuda de nuestros anestesistas de la unidad del dolor. Ellos, en concreto en el tema de la hernia, suelen hacer algún bloqueo con alguna sustancia anestésica o algún corticoide. Si al paciente le frenas esa ciática o ese dolor neuropático que tiene, pues perfecto, y si se lo frena durante un tiempo y luego vuelve, pues podemos hacer un acto un poquito más invasivo, como sí, es una rizolisis o una radiofrecuencia, que consiste en quemar de una manera poco invasiva pues las terminaciones sensitivas que producen el dolor. Vale. Siempre buscamos un enfoque poco agresivo, uh-huh, yendo de la A, que sería un tratamiento farmacológico, sí, y una mejora de la calidad de vida, a la Z, que sería la gran cirugía. Pero en el camino hay un montón. Hay un montón que yo creo que la gente desde casa ha agradecido muchísimo precisamente eso, ¿no? Que hay un montón de posibilidades más allá de acabar en el quirófano. Y nosotros te lo agradecemos muchísimo. Miguel Alfonso Porcar, traumatólogo, especialista en medicina regenerativa. Muchas gracias, un auténtico placer conocerte y que nos hayas ilustrado alrededor de este mundo que para mí, por lo menos, es totalmente nuevo. El placer es mío. Es verdad que es un mundo nuevo y es un deber darlo a conocer, que la gente sepa que esto está al alcance de todo el mundo y hay que mejorar la calidad de vida de la mayoría de la población y con todos los medios que dispongamos. Muy amable. Un placer. Gracias. Cultura, sport, societat, política, festes, economía. Toda la actualidad local, comarcal y provincial la trobaràs al Twitter de Grup Televisió, amb informació rigorosa al teu abast. Recorda seguir-nos a Twitter, @GrupTelevisió. Fem Esport, el teu centre d'entrenament i salut amb atenció personalitzada en el SIDA. Aconsegueix els teus objectius amb Fem Esport. Entrenament personal, grups reduïts, nutrició, massatges, fisioteràpia, podologia, estètica i psicologia. Si necessites motivació, recolzament i un seguiment personal, Fem Esport és el teu gimnàs. Fem Esport, la millor manera de cuidar-te. Programa de decoració i llar. Cuines, llums, dissenys, trucs, consells, reportatges, tecnologia per a la llar, com en casa, en ningun lloc. De coses i cases. En MovieOn t'informem dels films que arriben als nostres cinemes amb un anàlisi de les pel·lícules que estan en cartellera. A més, trobaràs reportatges, crítiques i, com no, les estrenes més esperades en DVD. Al nostre programa trobaràs tot el contingut de plena actualitat que es produeix setmanalment. Màquines extremes, esports de risc,
coses increïbles, ciència, arquitectura, tecnologia, vaixells, avions, etc. Tot allò que ens sorprèn de manera excepcional ho trobaràs ací, en Coses Assombroses. La maquinària festiva nadalenca ja està en marxa en la majoria de poblacions, així que anarem a veure quina va ser la programació nadalenca de Torrent. El Mercat de Sant Gregori de Torrent ha sigut el punt de trobada per presentar la programació de Nadal de la ciutat. I és que el Nadal s'inicia a Torrent el dia 1 de desembre. Així ho ha comentat, ho ha informat l'alcaldessa Amparo Folgado, qui també ha donat bon compte de totes les activitats que se basaran en la innovació i en la tradició. Il·lusió, alegria, familiaritat i sentir-se tots com una gran família. L'iniciem el dia 1 de desembre, l'eixa encesa de les llums, però també l'inici d'un mercadillo nadalenc que anem a fer també a la plaça d'Unió Musical perquè es comencem a fer les compres de regals. No? Eixa és una programació que volem volcar-la en la ciutadania. Fem una programació dirigida als més menuts, als més majors, a qualsevol sector d'edat, en punts diferents de la ciutat de Torrent. Se va veure ja en la pròpia il·luminació del dia 1, que tindrem il·luminació en diferents punts de Torrent, però també ho van a veure tots els torrentins en la programació que se va fer d'activitats per a xiquets, per a més menuts i també els majors. Tenim actuacions i novetats molt importants. Tindrem el dia 8 l'inici i la inauguració de l'encesa d'eixe Belém tradicional, un Belém que és un homenatge al que es va fer fa 40 anys per Vicent Pallardó. Buscarem i en trobarem un Belém d'aquella època. Jo li dic a la gent que tornen 40 anys endarrere perquè per a moltes generacions forma part de la nostra història. Ho farem el dia 8, després de la professora de la Puríssima, i seguirem en la programació que jo crec que es va ser en eixes novetats el dia 14, en eixe brindis de Nadal que farem així per a les associacions, entitats i veïns, les anem a fer així, en el propi mercat de Sant Gregori, perquè el que volem fer en tota la programació va unir també a promocionar el nostre comerç local i els nostres mercats locals. Jo crec que de les novetats més importants que tindrem ja avançant el Nadal i ja en l'arribada de lo que és el Dia de Reis estaran els pajes reals el dia 3, situats en tres places del municipi de Torrent. Tindrem un arbre dels desitjos, al qual els veïns vos convide a ser solidaris i desitjar el Nadal i participar en eixa rifa que se farà posteriorment. I tindrem el campament real. El nostre campament real, que és algo que ens han demanat molts torrentins, estarà ubicat en un entorn que és molt més propi i molt més adequat per a ses majestats i per a tot el boato que duen els Reis Mags. Estarà a l'Hort de Trènor, on podrem visitar-lo des del dia 4 fins a la meitat del dia 5. I el dia 5, en eixa cabalgada, en eixa monumental cabalgada, que tornarà a ser una cabalgada per a tots els torrentins. S'iniciarà des de Genaro Palau i farà eixe recorregut molt més llarg per tota l'avinguda, on farà una parada en el nostre Belém per a fer l'adoració al Belém i al xiquet, i sobretot acabarà en l'Ajuntament de Torrent, en eixa recepció que li farem com toca a ses majestats reals. L'alcaldessa donava les gràcies a tot l'equip que ha fet possible aquesta programació que comença el dia 1 i finalitza en la cavalcada de Reis, i sobretot un treball transversal en quasi tots els departaments de l'Ajuntament. Des de la regidoria de Comerç i també des de la regidoria de Festes ens han informat amb detall de quines seran les activitats que se portaran a terme. Bé, doncs el que estem intentant des de la delegació de Comerç és focalitzar les compres en el comerç local i, per supostíssim, tractar de treure quan abans el Nadal al carrer, no? Seria un poc l'eslògan que podríem treure d'ací. Hem tractat de potenciar activitats en el carrer, com poden ser els dos mercats nadalencs que anem a portar, un que serà el fi de setmana 1, 2 i 3 de desembre, i el següent, el 15, 16 i 17 de desembre.
També hem fet un concurs nadalenc de decoració nadalenca per a veïns, per a comerços, per a associacions, tractant de que això ajudi a potenciar l'ambient nadalenc i que, bueno, pues, que es traduïsca, no?, en motivació, en alegria per el carrer i ajudant a il·luminar sobretot Torrent, no?, i ambientar-lo. I finalment, pues, anem a prendre determinades accions, tant en els mercats com alrededor de tot el comerç, tractant de potenciar aquestes compres, com ara, per exemple, pues, un sorteig de les cistelles de Nadal en els dos mercats, compres i que en aquests tíquets es puga entrar en un sorteig el dia 6 de gener amb els premis de la Loteria del Niño, i finalment pues, una activitat molt bonica que anem a fer en els mercats també, que és un adornat de l'arbre de Nadal en ambos mercats, que hem titulat l'Árbol Solidario de los Deseos, on participaran també algunes associacions i les compres que es facin en els mercats per adornar i se abre a més desitjos de tots els veïns de Torrent. Com hemos estado hablando, la idea de esta Navidad es poder llegar a la máxima gente posible, a todos los barrios. Vamos a hacer 4 días de actividades infantiles en 3 ubicaciones a la vez, en el Mercado San Gregorio, en el Antic Mercat, que es la Plaza de la Torre, y en la zona de Parc Central, también potenciando así nuestros mercados y llegando a una zona como es el Parc Central con tanta cantidad de niños. Pero además también vamos a hacer teatros en la calle, uno en Fray Antonio Panes y otro en la zona del Auditori, para poder llegar todavía a más barrios. Se van a hacer actividades también para la gente joven, que es la edad olvidada. Se van a hacer 2 escape rooms desde la Delegación de Juventud, aparte de los talleres habituales que hace el CIG. Y además un gran concierto para la gente así más de mediana edad, un tributo a Luis Miguel, que va a estar muy bonito en La Carpa, el día 29 de diciembre, por la noche. Y además el Campamento Real, este año es en el Trenor, un espacio que invita a entrar en el pueblo de Belén, que va a estar día y medio, va a estar todo el día 4 y el día 5 por la mañana, para que puedan pasar más cantidad de niños y disfrutar de este gran campamento real. Y una cabalgata de reyes que va a empezar desde Genaro Palau, llegando así también a más niños y a toda la ciudad, también la parte de arriba, que normalmente no llegaba esa cabalgata. Una programació per a tot el mes de desembre i primers dies de gener en la que estan preparades activitats per a tots els públics, per a tots els barris de la ciutat de Torrent i sobretot amb il·lusió, innovació i tradició. Moltíssimes gràcies a la nostra companya Mònica, que igual està a Torrent, Paiporta o Benicarló. No hi ha ciutat, població, localitat de la província valenciana, la comunitat valenciana, que ella no hagi estat. Fins aquí el programa d'avui, demà tornem a més, comencem el mes, ja, el mes nadalenc. Segurament ja molts de vosaltres ja esteu pensant a veure com fer més dinars, organitzar també els dinars d'empresa, quin regal tinc que comprar segons per a quin familiar, no? Tota la voràgine, no?, que comporta, i que al mateix temps també és molt il·lusionant. Fins demà, que passen molt bon dia.